Bueno, jo el que intentaré és explicar-vos coses relacionades amb la fotografia, més que amb el repertori, amb la fotografia en aquest temps que abraça, com diu aquesta diapositiva que teniu aquí, entre 1926 i 1935. I això és perquè en aquesta època apareix un personatge que és cabdal pel que fa a la producció fotogràfica relacionada amb el repertori iconogràfic espanyol. Després de la comunicació de la Pilar d'aquest matí, la veritat és que el títol aquest ja no sé si hauria de ser així, perquè després del repertori iconogràfic espanyol, quan sembla ser que encara continua existint, queda com una mica estrany. Però de fet entendrem que el repertori iconogràfic és aquesta operació fotogràfica, bàsicament, que es va fer a través de l'encàrrec Adolf Mas i a través de l'Institut d'Estudis Catalans per crear un corpus documental de cara a una gran exposició, també sobre art, que s'havia de fer arran de l'exposició d'Indústries Elèctriques el 1917. El treball amb la fotografia en la muntanya de Montjuïc, que evidentment és la que plegarà en el 1929 l'exposició internacional, comença de molt abans. Comença cap al 1915, quan ja es fan els primers encàrrecs a diferents fotògrafs per documentar com es va transformant aquesta muntanya. Això genera un corpus fotogràfic que també es conserva a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, d'uns quants milers de fotografies, en el qual es veu com la muntanya va canviant d'aspecte, i són fotografies encarregades i pagades a grans fotògrafs del moment, a grans reporters com Brangolí, com Merletti, com Godès, un dels que després serà un dels exponents de la fotografia avantguardista, o Luciano Roisin, un dels grans postalers que va treballar també aquí fent fotografies d'aquell moment entre 1915 i 1923. Són reportatges que documenten la transformació de la muntanya, bàsicament, i són fotografies impressionants. I el 1923 el que hi ha és un canvi, perquè arran de l'Exposició Internacional del Moble entra en plantilla d'aquesta comissió de l'exposició que havia de ser d'Indústries Elèctriques, bueno, que ja no ho era, s'estava preparant el següent, entra en joc un gran fotògraf del moment, que és Carlos Pérez de Rozas i Masdeu. Aquest és el fotògraf que se n'encarrega d'anar documentant des del 1923 de manera diària el que va succeint a la muntanya de Montjuïc, les transformacions que van succeint en el seu paisatge, els edificis que s'hi van alçant, i per aquest motiu també es considerava que tota aquesta producció de fotografies que s'havia generat entorn del 1929 eren producte de la seva càmera. I això plegava també les fotografies de l'Arte en Espanya i les fotografies del Palau Nacional. Bé, finalment veurem que apareixen altres personatges aquí i que Carlos Pérez de Rozas continua sent una figura impressionant i cabdal en el component de la fotografia barcelonina, però que en aquest cas hi ha un element que ha aparegut arran de la investigació que es va anar fent i que té un gran pes en tota aquesta qüestió. La secció de l'exposició encarregada, la secció de l'exposició internacional encarregada d'aquesta qüestió artística rebia el nom de l'Art en Espanya, com hem parlat ja aquí de manera abastament. Aquesta secció tenia en el seu què fer diferents propostes. D'una banda, havia de fer una gran exposició d'art hispà o d'art hispànic, concepte avui dia podríem dir una mica, no sé si discutible, perquè pertanyia molt a un tipus de terminologia d'aquella època, en la dictadura de Primo de Rivera, però també es va encarregar de crear tota una sèrie de reportatges, de quadres històrics, de diorames, que volien enaltir, en certa forma, aquesta idea d'unitat, quadres històrics i diorames que es van anar, diguem, documentant fotogràficament i que es van anar emplaçant en diversos indrets dels locals expositius. Hi ha també una cosa sorprenent, com són fotografies de la Manxa referents al Quijote. I direu, i això què té a veure aquí? Bueno, doncs un dels paquets importants a dintre de l'exhibició de l'Art en Espanya va ser el poble espanyol. El poble espanyol, amb una de les seves edificacions, va acollir
sis diorames sobre el Quijote. I això era una cosa que des del començament, com veurem, havia estat, diguem, programada i pressupostada amb aquesta idea de Cervantes i del Quijote com a cim del que és la cultura hispànica en aquell moment. Des del començament hi ha la voluntat de documentar fotogràficament tot el que passa, com hem vist abans amb les fotografies de la transformació de la muntanya, però fins i tot amb una proposta de reglament doncs apareix explicat que l'exposició arxivarà cuidadosament els clixés de les fotografies que es treguin a la, ho llegeixo en castellà, a la llegada de los objetos y completará esta colección con detalles hasta donde sea necesario a fin de tener de este modo registrada en absoluto la totalidad de los objetos expuestos. Això venia donat perquè hi havia la idea, sempre hi havia sigut la idea de crear un gran catàleg amb moltes il·lustracions de tot el que era l'art que s'aplegava en aquella macroexposició, que s'havia de plegar en aquella exposició, catàleg que mai es va arribar a fer. Si més no, el juliol del 1926, el director de l'exposició envia una carta dient que ja s'ha designat un fotògraf per dur endavant aquesta tasca de reproducció de les peces, i que per poder dur endavant aquesta realització necessita el muntatge d'un laboratori, i diuen doncs, que ja que s'ha construït aquest edifici que té quatre torres magnífiques, doncs una d'aquestes torres pot ser la que es faci servir com a laboratori fotogràfic de la secció El Arte en España. Un laboratori fotogràfic que tindria aquest aspecte. Hi ha un parell de fotografies fetes per Josep Maria Sagarra, d'aquest laboratori, que jo encara vaig arribar a veure quan estaven aquí el Joan Calveres i el sagristà, instal·lada en una de les antigues torres del Palau Nacional. En aquest cas, dues mostres de com es devia treballar. Penseu que això que hi ha penjat a Clí és una placa de vidre de 18 per 24 centímetres, i que si aquesta pinça fa una mica la figa, doncs cau a terra i se'n va en orris el treball fet en aquella jornada. Si més no, et mostra també una manera de treballar, una manera de procedir, i que no va tenir pocs problemes al llarg de la seva trajectòria. Però amb aquestes quatre coses que he esmentat, anem de l'última a la primera i parlem un moment del poble espanyol. Partint d'una idea de Miquel Utrillo, molt al començament, quan ja va parlar amb el llavors era l'alcalde de Barcelona, Álvarez de la Campa, de crear un recinte que aplegués arquitectura tradicional i que ell anomenaria Iberiona. Allò es va quedar aparcat, i és amb la realització de l'Exposició Internacional de Barcelona i amb l'amistat de Miquel Utrillo amb Lluís Plandiure que ressorgeix aquesta idea de crear, de la mateixa manera que s'està fent una gran exposició d'art al Palau Nacional, crear una exposició d'arquitectura tradicional espanyola aplegada en un indret de la muntanya de Montjuïc, que fins llavors no tenia massa pretendents per habitar-la, i que li dirien al poble espanyol. De fet, presenta fins i tot una maqueta d'aquest futur poble espanyol i presenta el 22 de juliol del 27 una carta a Lluís Plandiure on li explica com hauríem de funcionar per tirar endavant aquest projecte, no? I proposa un viatge. Utrillo i Nogués coneixien perfectament el repertori iconogràfic espanyol del qual hem estat parlant, l'havien consultat, coneixien les fotografies, però ells suggereixen de fer un viatge entorn arreu d'Espanya per recollir informació gràfica que els certifiqui que allò que volen edificar en el poble espanyol és realment el que ha de ser. I fins i tot plantegen llogar un bon omnibus, un automòbil amb 6 pneumàtics, i certament els hi van comprar un cotxe per poder tirar endavant aquest projecte, fins i tot amb un xòfer que sembla ser que el van ensinistrar perquè era un conductor de carretons de cavall que hi havia per l'exposició, i el Utrillo fins i tot diu no, si jo quan vagi als pobles faré propaganda de l'exposició, explicaré el que sigui, portaré fulletons, però deixeu-me fer el viatge. És un viatge que realment l'acaben fent, dura dos mesos o mes i mig, entre setembre i octubre de 1927, i es van desplaçant arreu de l'estat espanyol, i veureu que també hi ha una qüestió, que és que Andalusia queda a part. Per què? Doncs perquè en aquell moment s'està també plantejant la celebració d'una gran exposició
iberoamericana a Sevilla i van dir, bueno, deixem a part Andalusia, no, no cal que ens hi fiquem, ells ja faran les seves coses, però sí que mostrem tot el que està passant aquí. Fan un primer viatge que ocupa tot aquest espai i fan un segon viatge el novembre del 27, només centrat en Catalunya i Aragó. La importància d'aquests viatges, bueno, després fan uns altres viatges més de comprovació de coses concretes, al maig del 28, però d'aquests no hi ha registre fotogràfic. El que m'interessa a mi parlar d'això és perquè tota aquesta informació que surt de la secció de l'Art en Espanya ja està fent un ús molt determinat de la fotografia, però d'una fotografia molt diferent, d'una fotografia d'aficionat. De fet, els que se'n van a fer aquest viatge són Miquel Utrillo i Xavier Nogués, però són també Ramon Reventós i Francesc Folguera. Folguera ha sortit abans anomenat per aquí com un dels arquitectes que havien participat, ara no recordo exactament amb quina qüestió, perdoneu, però aquests dos són els que porten càmeres fotogràfiques. I això ho hem sabut darrerament, amb la darrera investigació que vam fer a l'arxiu, perquè aquest material finalment va arribar a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona. Aquests dos arquitectes se n'encarreguen de fer les fotografies al llarg de tot aquest viatge. Són imatges que estan fetes per un objectiu concret, documentar. Volen tenir mostres i exemples de l'arquitectura tradicional espanyola. Per tant, és una fotografia relacionada amb l'estudi de la particularitat arquitectònica local. I la qualitat fotogràfica no és massa important. De fet, amb ells el que els interessa és tenir un full on apareguin els elements que amb ells els interessa i que Nogués també moltes vegades es va dedicant a dibuixar amb les llibretes que porta. Porten unes càmeres d'un ús fàcil amb negatius de 6x9 centímetres, amb pel·lícula plàstica i amb negatius de vidre, la qual cosa ja ens parla també d'un moment en el qual la tecnologia fotogràfica està començant a canviar, ja no són només plaques de vidre, sinó que s'incorporen també pel·lícules plàstiques a dintre d'uns xassis que es podien passar com amb una forma de rodet. I també és interessant comprovar que en aquell material que van gestar hi ha una nul·la presència d'aspectes etnogràfics, malgrat que apareguin persones, però ells no anaven a buscar, com en el repertori hem vist, tradicions d'indumentària local, sinó que el que anaven a fer era fotografies d'aspectes arquitectònics. Tant de pressa anaven treballant, tenien el temps molt comptat, que la presència d'ells mateixos a dintre de les pròpies fotografies és un fet recurrent, com veurem a continuació. Els 6 dies de començar el viatge, amb la correspondència que van tenint amb Lluís Plandiura, bàsicament, ja expliquen que avui han estat a Sangüesa i els companys han fet 50 fotografies del poble i altres artístiques, ja que estàvem allà. De fet, a Sangüesa van fer 18 fotografies de coses tan diferents com una vista d'un carrer, una vista d'un edifici i fins i tot del remat d'un voladís d'un dels edificis. O una fotografia de la façana de l'església, en el qual un dels fotògrafs apareix fotografiat en l'acte de fotografiar. No els importava que un dels fotògrafs aparegués aquí, però també t'explica com anaven, diguem, duplicant, si vols, algunes informacions, de manera que mentre un feia un detall, l'altre feia la imatge del conjunt. El dia 11 de setembre estan per Sant Julián de los Prados i Sant Miguel de Lillo i diuen que avui hem dedicat el dia a visitar esglésies visigòtiques de les quals hem fet moltes fotos. Ja portem 350 clixés fets i fa pràcticament una setmana i mitja que han començat el viatge. És interessant veure aquestes imatges, aquestes fotografies. En aquesta part d'aquí baix veiem el cotxe que està aparcat al costat de l'església i amb l'altra fotografia veiem el cotxe aparcat a davant de la porta, és a dir, que van arribar amb el cotxe, van baixar, van obrir la porta, van fer les fotos, es van girar, van fer una altra fotografia i poc els importava que hi hagués aquest altre cotxe aquí. A ells el que els interessava era el detall d'aquesta llinda que apareix aquí a la porta. El dia 13 de setembre tot va bé, estem anant molt bé, hem portat 1.600 quilòmetres i 400 fotografies. I això són algunes de les imatges que vam prendre quan estàvem per Galícia. Hi ha alguns dels edificis fotografiats que van passar a formar part de manera real del poble espanyol i pel qual les fotografies van servir perfectament de base. Això és una fotografia de Sangüesa i això és una fotografia del poble espanyol, en el qual aquest mateix edifici apareix fotografiat. De fet, el que van fer va ser un corpus d'uns 1.400 negatius.
d'aquest format, amb vidre i amb acetat, que van arribar suposadament sense revelar, és a dir, ara estem acostumats a anar amb el mòbil o amb les càmeres digitals i veiem immediatament què és el que ha passat, però en aquell moment ells devien carregar material fotogràfic però no devien portar laboratori a sobre per processar tot això, i és molt de suposar que totes aquestes plaques van ser revelades i positivades en el laboratori que s'havia instal·lat la secció de l'art en Espanya en una de les torres del Palau Nacional. Aquests negatius van quedar guardats, fundats amb unes fundes de paper cristall i amb la identificació a la part superior. Posteriorment, fa uns quants anys, es va procedir a la seva identificació real, a la seva tractament de conservació, i avui dia estan guardats en els fons de l'arxiu fotogràfic amb materials de conservació pertinents. Com he dit, van ser un recull d'uns 1.400 negatius fotogràfics que van quedar guardats en a casa del Xavier Nogués, i no ho he posat aquí, però és graciós recordar una carta que envia Xavier Nogués a Ramon Reventós, acabada la guerra, en el qual li explica que avui, perseguint un ratolí, m'he trobat amb un fato de capses plenes de negatius i m'ha recordat el viatge que havien fet per fer el poble espanyol. I acaba dient que no sap massa bé què fer amb aquest material, no sap massa bé on portar-ho. Per sort, uns anys després, el 1943, la seva vídua ho va portar tot a l'arxiu fotogràfic, i avui dia encara podem gaudir d'aquestes fotografies. Com he dit, no són fotografies de qualitat, però sí que donen una idea molt aproximada del que era l'Espanya de 1927, en aquell moment. Quines altres coses hem parlat? Els diorames del Quijote. Els diorames del Quijote ja van ser proposats el juliol del 1926, quan amb una carta del president de la secció al comitè executiu delegat diu que entre els diorames i quadres històrics que figuren en el pla del present certamen apareixen 8 dels primers dedicats a escenes del Quijote i uns altres a la vida de Cervantes. I per això proposa que hi hagi una sèrie de personatges com Francisco Rodríguez Marín, Juan Gibanel Mas o Azorín, tres cervantistes cèlebres de l'estat espanyol, que juntament amb Carlos Vázquez, un pintor, Salvador Alarma, un decorador, i Rosi Güell, un altre pintor, se'n vagin a fer un viatge de la ruta del Quijote per agafar inspiració i dur a terme aquests diorames. Finalment, la cosa tira endavant, però el 4 d'agost del 26 es confirma el viatge només de Carlos Vázquez, amb una carta que li envien, i diu: me permito rogarle si sirve efectuar a la mayor brevedad un viaje de estudio por las tierras de la Mancha al objeto de preparar la ejecución de los dioramas del Quijote y del cuadro histórico, no sé qué, no sé cuántos. Y le acompañará en este viaje el fotógrafo artístico de nuestras oficinas, Juan Manuel Albertí. Aquest és el nom que havia quedat amagat fins ara, i que gràcies a una pista que em va donar Ventura de Segoda, al qual li agraeixo enormement la comunicació, doncs ens va permetre seguir la pista d'aquest personatge amb la documentació que havia quedat guardada a l'Arxiu Històric de la Ciutat i que acabarem veient la importància que té. El viatge comença el mes d'agost, però el 31 d'agost hi ha una altra correspondència en la qual donen carta de que ha formulado la petición para que les sea autorizado una prórroga de 10 días a fin de poder terminar el comitido que se les confirió. És a dir, que van estar durant pràcticament mes i mig, dos mesos, per Castella-La Manxa, fent aquesta selecció de fotografies per fer els quadros del Quijote. Val a dir que això té importància de cara també a la història de la fotografia de l'estat espanyol, perquè aquestes fotografies, un volum de les quals van a parar al Museu de Ciutat Real, estaven guardades allà com col·lecció Carlos Vázquez i molt sovint s'havien atribuït directament al pintor, i fins i tot havien servit per explicar la relació entre pintura i fotografia en un moment, 1927, en el qual la fotografia ja era una pràctica bastant habitual que molts pintors podien dur a terme. Però el fet de trobar aquesta informació ens permet dir, i fins i tot que es tingui present en les futures històries de la fotografia de l'estat espanyol, que aquestes fotografies del Quijote no són de Carlos Vázquez, sinó que són d'un fotògraf que estava treballant per la secció de l'Arte en Espanya.
Una de les llistes de personal de l'exposició ens permet veure que estan treballant en aquest moment Carlos Pérez de Rozas i Joan Manuel Albertí. I fins i tot amb una altra relació ens diu el cognom sencer d'aquesta gent: Carlos Pérez de Rozas i Masdeu, Joan Manuel Albertí i Espino. Que a més tenien feines diferents. Carlos Pérez de Rozas tendrá a su cargo la ejecución de cuantas fotografías eran necesarias para el archivo general, como recuerdo gráfico de la misma, del repertorio fotográfico general, de ampliaciones que se le confíen, etcétera, etcétera. Pero Joan Manuel Albertí tendrá a su cargo especialmente las reproducciones destinadas al catálogo arqueológico y en general todos los trabajos fotográficos del arte en España le encargue la dirección. És a dir, que, i aquí veiem amb aquests fulls de com es va desenvolupant el treball al llarg del 1926 i 27, veiem com en un moment determinat Carlos Pérez de Rozas té adjudicades una sèrie de feines i Albertí, en aquest moment i relacionat amb el Quijote, porta a terme el revelat de 77 negativos de Asuntos del Quijote, de 4 negativos de Asuntos de Quevedo, 66 negativos documentales varios. Y el positivat de 147 asuntos del Quijote, Quevedo y documentales con destino al señor Carlos Vázquez. Aquestes fotografies són les que van anar a parar després al Museu de Ciutat Real. Fotografies com aquesta, fotografies en el qual hi havia fins i tot una teatralització dels personatges que es trobaven pels pobles, i això està explicat amb alguna de les cròniques que apareixen als diaris del moment. Aquí apareix Sancho Panza, el Toboso, amb un tiratge fet directament del negatiu, o amb una de les còpies que el propi Albertí va presentar com a resultat final de la seva participació en aquest projecte. Una altra de les fotografies interessants del bisbe aquell que està fent la revisió de la literatura del Quijote, amb un altre tiratge, en aquest cas una còpia virada al sèpia, també amb una qualitat força impressionant. Penseu que pràcticament són contactes, Estem parlant de fotografies fetes amb negatius de 18x24. Aquí tenim una altra imatge, fins i tot amb una llegenda escrita al peu pel propi Albertí, que ens remet directament a un dels capítols del Quijote, amb una altra de les fotografies que ell va presentar. Aquesta és particularment interessant, primer perquè està personificant la figura del Quijote en aquest personatge que està aquí escrit, i que veiem la diferència entre el negatiu original i la còpia que posteriorment va lliurar, en el qual elimina aquesta figura d'aquí i centra la imatge només en el personatge principal. Una altra de les fotografies, n'hi ha bastantes que són només de paisatge, de l'itinerari que van fent per allà, dels molins, de les cases. Aquesta és interessant, la cueva de Montesinos, perquè és una de les que segurament li van servir a Carlos Vázquez per fer un dels diorames sobre la vida del Quijote, en concret aquesta imatge d'aquí. Però quins van ser aquests diorames que va fer del Quijote? Primer parlaven de 8, al final va acabar reduït a 6, Don Quijote batllant les armes a Puerto Lápice. Demano disculpes pel format de les fotografies, però em pensava que la pantalla seria més gran i que es veurien millor, si no les podrien passar d'una en una. El segon seria la lluita contra els molins, la tercera seria la conversa amb els pastors de cabres, el quart seria l'aventura del clavilleño, que són els somnis aquests que té el Quijote, la cova de Montesinos i finalment la seva mort. Aquests 6 diorames es van instal·lar al poble espanyol i van ser un focus d'atenció i d'atracció important. Surten reproduïts a moltes publicacions, a molts diaris, i el diari de l'Exposició Internacional li dedica un seguit d'articles explicant exactament el seu contingut i la importància que té conèixer la figura del Quijote. Aquest seria un aspecte del que tindrien aquests diorames instal·lats en el poble espanyol, en aquest cas fotografiats per un fotògraf aficionat, Josep Maria Lari Mirambell, curiosament l'avi del Maclari, però bueno, això és igual. Quines altres històries van tenir present l'arte en Espanya quan estava pensant en fer l'exposició? Doncs una cosa ben curiosa, com van ser diorames d'Espanya. Es van fer 55 diorames de les províncies espanyoles encarregats a diversos autors del moment. Molts d'ells estan atribuïts, bueno, estan signats, diguem, per Oleguer Junyent, però trobem gent com Josep Mestre, Salvador Larma, Ramon Batlle. La llista és de 55 diorames que es van instal·lar també en el poble espanyol. És a dir, mirant la plaça principal, si ho teniu en ment, mirant la plaça principal, la tirallonga
d'edificis que estan en aquella banda, doncs a la part posterior tenien instal·lats 55 diorames que tenien un aspecte similar a això. Alberti no només va fer les fotografies dels diorames fets, sinó que hi ha un registre de correspondència d'això, també va acompanyar alguns d'aquests personatges, com havia acompanyat abans els del poble, el Carlos Vázquez, doncs va acompanyar alguns d'aquests personatges a localitzacions específiques per fer reproduccions fotogràfiques, moltes de les quals han aparegut darrerament a dintre dels fons de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona. Aquí veiem, per exemple, el diorama que va fer Oleguer Junyent sobre Ciudad Real, amb una fotografia firmada el juliol de 1928, i fixem-nos en aquest anagrama, sí que es veu, és un signe que havíem trobat i que fins ara no havíem pogut identificar. De fet, és la signatura, com veurem després, del propi fotògraf. Una altra de les coses al·lucinants que va fer en aquell moment la secció de l'Art en Espanya van ser un seguit de quadres històrics. Era la intenció d'acabar de completar l'exposició d'art hispànic i d'aquesta manera s'imposen la idea de crear una sèrie de quadres històrics en el qual es reprodueixin moments clau de la història d'Espanya, entre cometes. I això s'encarrega també a una sèrie d'autors, Labartà, Canals, Galí, Nogués, alguns, Oleguer Junyent continua sortint, i hi ha coses tan curioses doncs, com la... Espera, que no ho trobo. Els Reis Catòlics reben a Colón a Barcelona. O el jutge, el bisbe, que li diuen a un pintor d'esglésies romàniques com ha de pintar, o quins són els elements que han de sortir en la... a les pintures religioses, o el duc d'Alba entrevistant-se amb Felip II a Guadalupe. De fet, la llista inicial pensava en 26 quadres, però es va reduir una mica la qüestió i, com veiem i com hem explicat en la qüestió anterior, Alberti també va estar acompanyant alguns d'aquests autors fent fotografies de les localitzacions que després havien de figurar en aquests diorames. En aquest cas, acompanya a Francesc Labartà, junto con el fotógrafo Juan Manuel Alberti, para tomar informaciones necesarias para la ejecución de los cuadros que han de figurar en el certamen. Aquests quadros estaven ubicats en aquests puntets blaus, que això si agafeu un plànol del que era l'exposició de l'Art en Espanya, estan fins i tot identificats. Aquí et diu Pedro I, on allà et diu no sé què, és a dir, estaven 9 quadros a la planta baixa i 6 quadres històrics al primer pis. Però no només va fotografiar els quadres històrics, o sigui, la secció de l'Art en Espanya tenia com a finalitat documentar-ho tot. Per tant, Alberti va fer fotografies dels esbossos, ja siguin dibuixats, en aquest cas del quadre històric de Carlos V Ayuste, que havia de figurar a la sala 28, hi ha un primer esbós, un altre més complet, en el qual hi apareix una mica més d'escenografia, i fins i tot una fotografia del paisatge que hi ha d'haver en el fons del quadre històric, o una fotografia d'un primer esbós del personatge, o una fotografia d'un esbós més complet d'aquest personatge, i finalment de com s'estava muntant aquest quadre històric a dintre del Palau Nacional. Quadre històric que vist des de l'angle del recorregut tindria un aspecte similar en aquest. És interessant veure el seguiment informàtic que es va fent d'aquestes coses, el seguiment fotogràfic que es va fent d'aquestes coses en aquell moment. Hi han fotografies de les figuretes totes sueltes, i també és interessant veure com l'artista anava desenvolupant el projecte i anava creant tota l'ornamentació per arribar creant aquests quadres polícroms i tan complicats, que algunes d'aquestes fotografies ara formen part del repertori iconogràfic espanyol, d'aquestes últimes fotografies, cosa que és una mica sorprenent. Un altre dels diorames aquests, dels quadres històrics, en el qual feien referència abans, quan Francesc Labartà se'n va a Madrid, és per buscar informació per fer aquest quadre sobre el Quevedo. Un altre dels interessants és aquest quadre que va fer Xavier Nogués sobre el primer tren que es va estar funcionant a l'estat espanyol, i amb una altra fotografia Alberti ens mostra tot el muntatge escenogràfic que requerien aquestes coses. Muntatge escenogràfic que es feia amb instal·lacions com aquestes, i també ha quedat en aquest cas documentat per Alberti aquests tallers d'escultors que treballen amb la construcció dels quadres, però també amb la construcció de totes les
imitacions arquitectòniques que van poblar l'interior del Palau Nacional quan, evidentment, no es podia transportar coses com la portada de Ripoll. Algunes d'aquestes fotografies, al dors, contenen aquesta informació i avui dia doncs, podem ja adjudicar-ho amb un personatge concret que comença a fotografiar en un moment determinat. Els quadres històrics anaven quedant posats a dintre de l'itinerari de l'exposició. En aquest cas veiem la sala cinquena, en aquest cas la sala 23, amb la fotografia de Colón i els Reis Catòlics, o en aquí baix la sala del fons cinquè. Es veu una mica malament, però imagineu-vos l'efecte que devia fer amb escultures pràcticament de format humà veure aquests quadres ubicats a la part final del recorregut històric de l'exposició. Resumint una mica, l'Exposició Internacional de 29, la secció de l'Art en Espanya, tenia tota una sèrie d'escomeses fotogràfiques importants. D'una banda, havia de fer les fotografies del catàleg i d'estudi. D'una banda, hi havia fotografies segurament d'administració. I el servei fotogràfic en concret havia de fer les fotografies de les peces pels registres, per les assegurances, per l'estudi després que s'havia d'encarregar del catàleg i, a més, fotografiar tota l'activitat de la secció. L'Art en Espanya doncs, estava dividit en aquests dos grans paquets, un al Palau Nacional i l'altre al poble espanyol. En el Palau Nacional trobàvem els quadres històrics, les peces i també les fotografies del propi edifici. En el poble espanyol, com hem dit, els diorames d'Espanya, els quadres del Quijote i també fotografies del seu bastiment arquitectònic que s'han també trobat en el fons de l'arxiu fotogràfic. Parlem doncs del que és l'exposició de l'Art en Espanya, aquesta exposició de la qual ja se n'ha parlat avui bastament aquí i que va tenir com a precedent més important el que va ser el Repertorio Iconográfico Espanyol. Això havia de ser el bressol per crear una gran exposició en la qual apareguessin unes 4.899 peces, em sembla que al final van ser, que representessin el més interessant o el més important del que hi havia dintre de l'itinerari, dintre del panorama estatal, dintre del panorama estatal. Reprenem un moment aquella primera afirmació en el qual diuen que s'arxivarà cuidadosament les fotografies i veiem que es prenien les fotografies en el moment d'arribar les peces. Aquí veiem un gran arcón provinent de Madrid, una còpia de la qual és aquesta imatge i al dors de la qual apareix aquesta informació amb el número, el número d'entrada, el número de registre, que serà el mateix que figurarà en el catàleg posterior escrit, d'on ve, o sigui, el que és i d'on ve aquest material. Aquest tipus d'informació es va fer amb les 4.899 fotografies que es van fer i van donar resultat imatges com aquestes. Algunes poden ser més avorrides o més distretes segons l'interès de cadascú. Hi ha qui espirra per la reproducció del poema del Mio Cid, però si més no, de vegades algú el veurà com un pergamí arrugat. Però bé, eren fotografies de manuscrits, fotografies de peces de ceràmica, fotografies de mobles, fotografies de tiares eclesiàstiques, molt art religiós, evidentment, i fotografies provinents tant d'instal·lacions públiques com de col·leccions privades. Tot aquest material doncs, arribava aquí, a l'arxiu, al Palau Nacional, amb els trens fets exprofès, i de cara a la seva assegurança i de cara a la confecció del catàleg s'havien de fer les fotografies. Albertí va estar fent també les fotografies un cop instal·lada l'exposició i va, si no ho tinc mal errat, em sembla que aquest matí ho he estat comptant abans de venir, i em sembla que eren 450 negatius de la instal·lació del Palau Nacional. És a dir, un reportatge absolutament abassegador i molt complet, que fins i tot avui dia amb alguna tecnologia es podria fer un recorregut digital en el qual et poguessis passejar per dins de l'exposició donada la quantitat d'informació que guarden aquests negatius. Són plaques, com he dit, de 18x24 centímetres, molt ben tirades i que mostren la grandiositat de l'exposició. Aquestes són còpies tretes directament de la digitalització del negatiu. Moltes de les còpies que Albertí va fer tenien aquest aspecte.
còpies virades, amb un acabat, podríem dir, de luxe, enganxades damunt d'un cartró secundari que els hi proporcionava protecció, rigidesa, etc., i que també constava la seva autoria aquí baix amb aquest segell. Fotografies que, evidentment, avui dia criden l'atenció, sobretot si penses que això és el que estava instal·lat aquí al Palau. Alberti no només va tenir aquesta, bueno, va tenir aquesta faceta, evidentment, però la seva feina va continuar no només amb el registre de les fotografies, sinó que bueno, hi havia moltes feines paral·leles al que és l'exposició, i en aquest cas el senyor Montaner, el secretari, li demana doncs, que li serveixi 7 fotografies de les pintures de Regoyos, o en aquest cas 5, con destino a secretaria, 2 col·lecciones, o sigui que hi havia una producció continuada de fotografies per molts usos, a través dels negatius que havia generat Alberti en el seu moment. Fotografies d'Alberti que apareixen reproduïdes al diari de l'exposició, tant dels quadres històrics com de les instal·lacions, i que ara ens anem adonats de que fins i tot moltes vegades deien l'autoria d'aquestes fotografies, cosa que fins ara havia passat per alt moltes vegades. Hi ha un detall curiós que, a partir d'un moment determinat, el volum de feina és tan gran que incorporen fins i tot en aquesta relació de personal, com a fotògrafs Carlos Pérez de Rozas, ja conegut, Manuel Alberti, ja conegut, Carlos Pérez de Rozas va ingressar el 22, Alberti el 26, i incorporen un senyor que faci feina de revelador el 29, el febrer del 29, donada la gran producció de materials fotogràfics que s'havien de fer. O sigui, aquest pobre Puigdurana es va passar els dies tancat a dintre d'un laboratori sense veure sortir el sol, pràcticament. Hi ha també qüestions anecdòtiques, en aquest cas una carta en la qual Alberti demana que li proporcionin gent per poder moure les escales i per poder moure els focus per anar fotografiant les coses amunt i avall, o en aquesta altra carta de l'agost del 1930 en la qual es queixa de que els electricistes no els tenen en compte i de que hi ha continus talls de llum i que això malmet moltíssims materials quan estan en procés de revelats, etc, etc. És a dir, que la vida del fotògraf en aquell moment i en el Palau Nacional tampoc era excessivament fàcil. Folch i Torres, el 1930, el 9 de desembre del 1930, publica una carta, un parell d'articles a la Veu de Catalunya, en el qual explica el funcionament de tota aquesta història del catàleg, la gran preocupació del catàleg, la formació del catàleg, perquè no es va acabar de fer, no es van posar d'acord, al final va ser necessària la intervenció del ministre creant un real decret i atorgant el lideratge del catàleg a Manuel Gómez Moreno, però és interessant veure el que explica Folch i Torres en aquell moment, perquè ens parla també de com es feien les fotografies i diu en concret que és evident que la noció més elemental que es pugui tenir de com es fa un catàleg aconsella a partir dels tècnics que han de redactar-lo posant els fotògrafs a les seves ordres. La fotografia dona al tècnic el material d'estudi, detalls, marques, etc., que serveixen per conèixer l'objecte i classificar-lo. Després constitueix en molts casos la pedra de base de la classificació donada i després és la il·lustració del text i finalment constitueix l'inventari. Però què havia passat a Montjuïc? S'havien fet 14.000 clichés. El fotògraf tenia l'encàrrec de l'administració de fotografiar-ho tot, que, com que considerava que els treballs de fotografia no era propi a fer-los durant les hores de visita, i això també ha sortit esmentat, es feien de nit i amb llum artificial. Quin tècnic dirigia les operacions? No hi havia cap tècnic en matèria d'història de l'art. I els fotògrafs, amb la millor bona voluntat i paciència, fotografiaven els objectes i els prenien del costat que els semblava i en molts casos podia ser el menys interessant. El que precisava sovint no es feia. L'obra científica del catàleg, i és interessant perquè s'ha parlat moltes vegades avui del concepte de ciència aplicada a la història de l'art en aquest cas, l'obra científica del catàleg quedava a mercè d'aquesta fatal preferència casual del fotògraf. I després explica que quan s'allibera la qüestió del catàleg, hi ha el Real Decret i Gómez Moreno es presenta aquí per dur endavant això, immediatament es va establir al Palau Nacional un servei de fotografia. 6 fotògrafs es van posar a treballar repetint els clichés dels objectes insuficientment fotografiats. Hi ha una anècdota aquí, que l'explico molt breument, però només a tall d'anècdota, i és que els que estaven en aquell moment a l'exposició, quan es va acabar i veient que no es feia el catàleg, van dir aquests clichés no ens els robaran, i van posar un pany a l'habitació en el qual es guardaven els negatius.
quan es va canviar la truita i Folch i Torres va tornar, va dir, bueno, doncs anem a buscar els negatius. I va arribar al Palau Nacional i va veure que la porta tenia un pany. Va dir, hòstia, doncs ara què faig? Va posar un altre pany, de manera que cap dels dos podia fer servir els negatius. I va ser necessari l'ordre aquesta del Ministeri per poder obrir els dos panys, i llavors varen veure que les fotografies que s'havien fet de nit i amb unes condicions de vegades una mica estrafolàries, veieu aquí aquest caramull d'endolls per endollar els components elèctrics, doncs estaven prou ben fetes i no calia repetir tantes coses. Però aquests sis fotògrafs que van estar treballant allà, i això ens permet explicar per què, a més d'aquests 14.000 clixés que estaven guardats, n'hi ha 850 que no constaven en aquells primers números, són aquests 850 detalls que es van fer amb una metodologia més científica i que es van dur a terme a través de personatges com Artigas, Estorch, Puig, Rozas Puig i Rivera. Els negatius que van quedar guardats en aquests sobres van quedar també signats pels fotògrafs, i d'avui dia podem atribuir autoria en aquestes fotografies i l'autoria d'Alberti a les 14.000 fotografies anteriors. De manera que podem posar nom als personatges que han fet això. A dintre de com havia quedat guardat aquest repertori, aquests negatius, de tant en tant ens podíem trobar pestanyes que deien això, el 1641 tiene detalles, ve a ser el 12.862 al 12.874, és a dir, es van fer 14 negatius més d'aquesta peça. En canvi d'aquesta altra, del 3.252, només se'n va fer un. I de moltes no se'n va fer cap. On va quedar guardat tot això? Amb una il·lustració del butlletí dels Museus d'Art de Barcelona del juliol del 36, ens parla el que abans ens ha explicat la Pilar, el repertori iconogràfico es va quedar guardat en el vestíbul de la Biblioteca dels Museus juntament amb totes les fotografies de les peces de l'exposició. El 37, amb un altre article que parla en aquells moments Miquel Xirgú, em sembla que era el responsable de l'arxiu fotogràfic, explica on estan guardats els fons, els negatius aquests, l'arxivador de clixés de totes aquestes peces del Palau Nacional. I ens ensenya fins i tot amb una fotografia, suposo que és el mateix arxiver que estava guardant els materials, amb uns arxivadors que fins ara encara eren els que guardaven els negatius. Vull dir, penseu que tots els trasllats que hem parlat abans, aquests arxivadors anaven amb ells, i fins i tot van arribar a la seu de l'actual arxiu fotogràfic al carrer Comerç. Ara tot aquest material es va poder procedir a la seva neteja i conservació preventiva i està guardat amb uns dipòsits climatitzats amb unes condicions una mica més acceptables de conservació. I el que és interessant saber també és com va, què va passar després amb tots els positius. L'altre dia li vaig preguntar a la Pilar si aquí al museu realment hi havia una col·lecció de tots els positius, perquè m'havia trobat aquesta notícia bastant curiosa de, bueno, una pàgina del CSIC en el qual parla de l'Arte Espanyol, la col·lecció fotogràfica de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929, amb una pestanya en la qual hi ha diverses explicacions, i una de les quals, signada per John Zavala, un dels investigadors del Consejo, explica que el director d'Arte i conservador del Palacio Nacional i antiguo secretari de l'Exposició, don Joaquín Montaner i Castaños, ofreció en venta las copias de los clichés que de las obras y objetos de la exposición se habían hecho especialmente para su propiedad y pertenencia, para atestiguar el estado de conservación de los objetos recibidos en préstamo y la ilusión de posibles responsabilidades. Así que, pasados 13 años de la clausura del certamen y por no poseer elementos y espacio para clasificarla, ordenarla y conservarla, se había decidido desprenderse de las 35.000 fotografías por 90.000 pesetas. És a dir, i com en aquesta ordre de pagament del març del 43, Joaquim Montaner, el que havia estat secretari de l'exposició i pel qual es feien de vegades col·leccions de fotografies que ell demanava, no sé quants quantos, doncs tenia tot aquest material guardat a casa seva, i com que no sabia què fer-ne, en lloc de dir, bueno, doncs me'n vaig al Palau Nacional i ho dono, va dir, doncs me'n vaig al Ministeri i que m'ho compri, i la qüestió va ser que van allà. I tant és així, i tan contents estan els del CSIC, i amb tota la raó del món, perquè és un material molt interessant, que el dia dels arxius de l'any passat, en plena pandèmia, van fer una pàgina molt interessant en la qual hi ha un arxiu de veu en el qual reprodueixen, com si fos una comèdia teatral, tota la compra
d'aquest material fotogràfic. Us recomano que, si teniu temps, perquè són uns 17 minuts d'obra teatral, el pugueu escoltar, perquè bueno, és força interessant. El que passa és que també hi ha coses que no m'acaben de quadrar. Algunes de les imatges que il·lustren tota aquesta documentació del CSIC mostren una arqueta com aquesta, en aquest cas titulada amb el 1202 de l'exposició, una còpia positiva que parteix d'aquest negatiu. En canvi, la que ells tenen penjada a la seva pàgina web és aquesta. Jo no entenc tots aquests plecs que hi ha per aquí, per tant, no sé si partim del mateix negatiu, si aquesta foto és còpia d'un altre negatiu, o si és un retoc de Photoshop per embellir la fotografia. Però bueno, estan així les coses. L'únic que ens queda saber és que aquest Albertí, que va fer 14.000 fotografies de l'exposició, més moltes altres introduccions a la fotografia de l'art en Espanya, finalment acaba ingressant el 32 com a fotògraf dels museus. Poques coses més sabem d'ell, alguns reportatges que apareixen en revistes també de l'Ajuntament, fins que el 24 de novembre del 35 apareix la seva esquela a La Vanguardia i ens indica que aquest senyor, a l'edat de 52 anys, ja se n'havia anat a l'altre barri. I ens deixa fotografies magnífiques com aquestes i també ens deixa desxifrar quina era la seva signatura, la de Joan Manuel Alberti. Gràcies.